podria tornar a la competició. Per part del Collblanc arrenquen el partit Toni Figuerola, Edison Ávila, Ángel Soto... L'equip està molt bé a pista i està aconseguint, a veure si ara Henry anota de 3, si també ho fa. Un altre dels darrers... ràpid i sobretot a dir fantasma. Sí, jo crec que arribats a aquestes alçades de temporada en la situació que està l'equip, no seria real pensar en una possible promoció d'ascens, per tant... No ha entrat, ho dèiem, a la pista del Roser l'altre dia, el CBT trenca la ratxa negativa, guanya, però de nou el partit es va fer molt i molt llarg pel que tu deies, allò de les rotacions. Hi ha el que hi ha, a banqueta. Atacar en un moment determinat de partit són complicades de gestionar i per això és important que el CBT mantingui sempre una bona distància, que es trobi còmode quan ara Henry troba una nova situació. Aquest pavelló del Serrallo és de nou Adrià Duc. En aquest cas, qui obre l'esquerra per Henry Wilkins, molt actiu fins ara. Pap en Valle, de nou de 3. Sí.
Fernández, que obre l'altre cantó per Henry Wilkins. Adrià Duc ara penetra, no prova de 3, obren per Pape Mbaye. Bona finta de Pape Mbaye i bona acció personal de Pape Mbaye. De moment sembla que la cosa va bé, veurem què passa quan el Club Bàsquet Tarragona hagi de fer la seva rotació. De moment està tot pràcticament amb els titulars. Des del cantó dret, aquesta pilota no entra, busca el seu primer atac, Collblanc. És que segurament el CBT és més aspecte psicològic del patit durant tota la temporada, quan recupera ràpid la pilota Henry Wilkins. No comenci a mirar cap amunt. I això que ataca directament la moral de Collblanc, que venia d'una cistella fàcil d'un Edson Ávila, per cert, que tan sols porta 6 punts fins ara, l'home més destacat en l'aspecte ofensiu del seu equip.